Guai, no, guai. L'espai del reflexionador amb Santi Requesens. Pràcticament 5:15 d'11 del matí. Vaja, digitalment parlant ara mateix, les 10:24. És el moment, doncs, d'obrir les portes al reflexionador de la casa, en Santi Requesens. Ja el coneixeu, en Santi Requesens, pagès, llicenciat en Direcció d'Empreses per la Universitat de Saint Peter's de Nova York i virtuós d'explicar el que pot semblar profundament complicat amb una senzillesa espaterrant. I de vegades, fins i tot, és punyent. Sigui com sigui, ens agrada que ens faci reflexionar i, evidentment, ens agrada reflexionar amb ell. Molt bon dia, Santi, benvingut, com sempre, a la República de la Reflexió. Què tal esteu, amics? Molt bé, fantàstic. Ho dèiem fa un moment, però ho dic perquè jo crec que hem de treure pit. Que carai, ho hem de dir-ho. Demà la República Samboiana farà 2.000 programes. Caram. Número rodó. Avui, 1999. També fa patxoca. Ho dic perquè, si mirem enrere pel retrovisor, ens adonem que han passat moltes i moltes coses. Fins i tot han passat coses molt poc agraïdes. Hem perdut gent, Sí. hem perdut amigues i amics, sobretot. La veritat és que és el final, després de 10 temporades i de 2.000 programes, doncs és un recull de coses impressionants. I n'estem molt contentes i contents, i és per això que aquestes darreres hores estem felicitant també doncs, a les nostres col·laboradores i col·laboradors, perquè al final, gràcies a vosaltres, s'ha fet possible, doncs, s'ha fet realitat aquest projecte radiofònic. Heu contribuït totes i tots que això sigui possible. Per tant, senta't tu també felicitat per aquests 2.000. Vull dir que tens la teva part de culpa, faltaria més. Doncs D'acord? encantat. Santi, avui parlarem, ho dic entre cometes, dels rumors. Rumors de guerra entre el Putin, la Unió Europea i amb el Trump al mig, com sempre. I dic com sempre perquè aquest home no s'està de res. Surt absolutament amb totes les planes, amb tots els titulars i en tots els àmbits. Què hem de saber i quina és la veritat de tot plegat? Hem de tenir por amb aquesta presumpta guerra? Avui, sobretot, parlem de les intencions d'en Putin i de pas del Trump, que està darrere tot plegat. Santi, som tot orelles. Sí, jo més que res, he escollit aquest tema perquè, clar, està tothom tan nerviós amb el Donald Trump, doncs que, escolta, he dit, per què no relaxem a l'audiència? Sí, relaxem i ens hi posem amb el Putin. Els relaxem, si no en tenia prou amb el Trump, ara amb el per Putin. això els tranquil·litzem amb un tema suau, sutil, tranquil, bucòlic. Parlem d'en Putin, tu. Ves per on. Clar, una figura, i permetem que comenci per aquí a preguntar-te, una figura totalment diferent en Trump, però potser no tant. Això ho parlarem avui. Però comencem per una cosa. Què et sembla si abans d'això modernitzem el català una mica? Tal com va el món. Sí. Saps l'expressió catalana aquella tan bonica d'això és un can 60? Sí. A veure, un can 60 comença a ser ja tan normal i tan del dia a dia que podeu hem de començar a parlar ara d'això és un can 80, un can 90. Jo encara prefereixo, i de vegades ho fem servir, t'he de dir que de vegades parlem ja de putineries i tromperies. Mira, Putin. A veure. A mi que m'agrada molt llegir, perquè, clar, no sé de tot, i m'agrada molt formar-me, informar-me, i a vegades he pensat, ostres, per què això del Vladimir Putin en Ucrània? I la meva parella em va regalar ja fa anys un llibre, que era un llibre en anglès, que era doncs, com entendre Rússia o la història de Rússia i tal igual, i vaig veure una cosa que em va cridar molt l'atenció. En el fons, Ucrània, o sigui, l'origen de Rússia està a Ucrània, com aquell que diu. Carai! No és que siguin dos països que abans eren... El punt d'origen. El punt d'origen. El punt de sortida. Perquè els amics ho entenguin d'una manera molt... Tots sabem doncs, que a Catalunya, Euskadi, doncs, hi ha moltes idees separatistes, perquè, clar, han tingut una història prèvia, llarguíssima,
abans de formar part d'Espanya. Paral·lela. Però tu imagina't ara per un moment que la que diu que es vol separar d'Espanya i vol fer una DUI és Castella. Inversemblant. Que no s'entendria de cap manera, perquè a veure... No s'entendria perquè al final estàs parlant d'un territori que és qui va forma l'estat aquell, exacte. l'inductor de tot plegat, de la mateixa corona. Doncs, en aquest cas. Ucrània, Rússia, va començar a Ucrània. I estudies la història i et comencen a quadrar certes coses del per què Rússia mai va acabar de digerir del tot que Ucrània fos un estat independent. D'assimilar. Punt. Putin. Molt bé, molt interessant. Putin. Aquí vam analitzar ja fa... De fet, no sé si fa 2 anys o 3, quan va començar la guerra. Que aquí ho vam dir, ja està gravat, de que si el Putin no guanya aquesta guerra en 2 setmanes, que és el que li van dir els seus generals, que el van enredar com un primo, el Putin aquesta guerra no la pot aguantar, perquè vam analitzar l'economia russa. I Rússia, l'economia russa és una merda. És penosa, és penosa. L'economia russa, amb lo gran que és, té un PIB bastant semblant al d'Espanya, i l'economia espanyola no és precisament per tirar coets, té un PIB, en fi... Somos la 4ª economia de la Unió Europea, sí, però... El problema que ells són quasi bé un continent. Exacte. Per tant, això perjudica encara més. I després que veure que la productivitat tenen ara una inflació d'un 25 o un 30%, que aquí hem parlat també de el que passa amb les inflacions. Aquí a Europa, que van tenir una inflació d'un 5%, i ja vas veure tu la que es va liar, allà tenen gairebé un 30%. La indústria russa és que està basada principalment en petroli, en gas, i, home, armament, sí, destinen molts quartos a armament, però és que després el que és l'economia productiva... Aleshores, el tema, a veure, el Putin no és com el Trump. El Putin també té el factor testosterònic. L'hem vist més d'una vegada a cavall, a pecho descubierto... Bé, banyant-se en llocs gelats. Sí, el tio es creu la reencarnació... Recordem que era el cap de la KGB. Sí, però que el tio es creu una miqueta la reencarnació de Miguel Strogoff, no? O el Tsar Ivan el Terrible. Sí, va més per aquí. Però jo el veig menys testosterònic que el Donald Trump. El veig un tio... El veig que és un psicòpata, això està claríssim, que és un psicòpata, que se li en refot el mal que farà als altres. Sí, però més pausat. Més racional, diria jo. Més cartesià, més... Ja. Aleshores, té sentit, ara que sap la realitat del seu exèrcit. Quan va començar la guerra d'Ucrània li van vendre galet que tenia el millor exèrcit del món i va resultar que era tot penós. Home, no tot era penós, però, en fi, corrupció per tot arreu, pneumàtics que pataven a la de 3 perquè s'havien venut els pneumàtics bons i havien comprat... En fi, Camp 80. Té sentit que el Vladimir Putin ara engegui una guerra amb els que li compren el seu gas i sense aquest gas Rússia no va enlloc, i a sobre una guerra que sap que no pot guanyar de cap de les maneres, perquè és que la OTAN, per més bo que sigui l'exèrcit rus, la OTAN és que l'esclafaria, però és que així, Així, perquè és que la tecnologia de l'armament és molt superior al rus. I després, fixa't també a quin nivell arriba l'exèrcit rus, que ha hagut d'importar soldats nord-coreans. Soldats nord-coreans que ja s'ha dit que tenen unes tàctiques de combat penoses, però penoses, en fi, que tenen unes armes dels anys 70 que són més perilloses per ells que no pas per l'enemic. Has d'estar molt desesperat per importar soldats que són un zero a l'esquerra. I és perquè carn de canó, però per què? Perquè el Vladimir Putin s'està quedant sense soldats. Aleshores, a veure, no és tonto. Té sentit engegar una guerra amb un enemic molt més poderós, sabent que la perdràs? Cap ni una, perquè si toques el botonet t'has quedat sense clients. I a veure, ja sé, però el Vladimir Putin, armes nuclears... Sí, a veure, no sé, és que el Trump o el Vladimir Putin, qualsevol dels dos pot ser prou boig d'apretar el botó vermell. Però jo no... És que no ho sé. Jo, com que no sóc un psicòpata, em costa molt ficar-me al cervell d'un psicòpata, però la realitat de l'economia i l'exèrcit rus, jo de tàctiques militars no en sé. Per això llegeixo els que sí que en saben. Però d'economia sí que en sé. I quan la realitat de l'economia russa i de l'exèrcit rus és el que és,
És que no sé, és com que ara de sobte l'exèrcit de Zimbàbue li declari la guerra a l'exèrcit britànic. És que no té cap sentit. Sí, no, t'entenc. No ho sé, potser és paper mullat, com ha demostrat més d'una vegada en el seu cas en Trump, que ara mateix, ho dèiem, bé, ara està posant arancels i ara, per exemple, ha congelat els arancels, Sí. tot i que se l'estém la Xina, d'acord? Sí. Però de vegades el Trump ja havia demostrat en la primera legislatura que tot era paper mullat. Ho dic perquè al final en Putin de vegades potser també és una mica això, paper mullat, tot el que diu, per molt psicòpata que sigui, perquè la pregunta que fèiem avui és: hem de tindre por d'una guerra nuclear dirigida o instaurada per en Putin? D'una guerra nuclear ho dubto. De que el Putin, per voler demostrar que no sé què, és capaç de tensar la corda fins a punts que estarem no espantats però sí nerviosos, això és molt possible que passi. I em permets que faci una anàlisi final? Sisplau. Jo aposto perquè amb aquestes coses de política internacional siguin només dones les que ho portin. Perquè veus el Putin, el Trump aquest i aquell, i quan hi ha homes pel mig, el factor, en política internacional, el factor markup aquest agafa massa importància. En canvi, escolta, si ho portessin tot dones... És més visceral, quan hi ha homes pel mig. És més macho alfa, el macho d'espalda plateada. Viscerals, el criteri, sisplau. No ho sé, la sutilesa, però bueno, això és el que jo penso del Putin, que evidentment que em puc equivocar. Però jo aplico dades objectives, algunes que sé, altres que he hagut d'estudiar de gent que en sap molt més que jo. I a mi és que no m'acaba de quadrar. Ara, que tensarà la corda quan li interessi, això ho podem donar per suposat, i ens bombardejaran a la tele amb tambores de guerra i estarem tots acollonits. Això segur. Però bueno. Bé, no ho sé, ja ho sé, que em faig repetitiu, però aquesta seria la pregunta. Hem de tindre por o no hem de tindre por a en Putin? Respecte. Por no ho crec, però respecte sí, perquè tensarà la corda quan a ell més li interessi. Però ara prou feina té amb tot el tema d'Ucraïna, també està fotent el nas a Israel, a més sap que en Trump, bé, és un tipus que li cau simpàtic, al final... És que no sabem ni això. Li cau simpàtic, però sap que en Trump també està molt barat i és molt visceral, i tant et convida a sopar com després davant de tothom et diu que ets un poca vergonya, no sé com dir-t'ho. De fet, o que tens el nas molt llarg, o que ets molt lleig. I ho diu davant de totes les càmeres. Jo, de fet, el Vladimir Putin, recordo perfectament, tinc bona memòria, quan li vam preguntar, vostè qui vol que guanyi? I ell va dir, a veure, el Donald Trump em cau millor. Sí, ho va dir. Però de cara a política és més fàcil, el Joe Biden és més assenyat. Sí, però és una estratega i segurament sabia que si deia el Joe Biden, sabia perfectament que la gent votarien per la tírria al comunisme. Sí. Encara un comunisme fals, però que encara hi ha aquesta mena de dèria. Sabia que molta gent farien el contrari del que digués ell. No ho sé, jo, amics meus que m'escolteu, no tinc una bola de vidre, però hi ha moltes coses que ens posen molt nerviosos. Rússia i Putin és una d'elles, d'això tranquil, perquè no és la mare Teresa de Calcuta, però jo analitzo de forma reflexionada, per això soc el reflexionador, i raonada, que ara el Putin engegar una guerra és que no té cap sentit. Bueno, veurem si això també ho entén ell. Tu ho has dit. Santi, aquí ho deixarem. Molt bé. La setmana vinent, festa, perquè aquell dijous que tocaria, doncs ja hi haurà festa aquí per Setmana Santa. Sí. Per tant, tornaràs després, que tornaràs amb coses molt interessants, d'alguns personatges una mica desconeguts, sí, però que resulta que darrere de tot plegat hi ha una estratègia molt bèstia i no estem fent
teoria de la conspiració. No. Et basaràs en dades històriques reals De coses que estan passant ara amb l'economia mundial. i de gent molt propera en Trump. No donarem De més pistes. No donarem més pistes, però Molt bé. hi parlarem coneixement de causa, Doncs fantàstic, ho farem d'aquesta manera. I tu deies, no tinc una bola de cristall. Saps qui té una bola de cristall i Sí. tantes com volen? Aquestes dos senyores tan guapes i tan intel·ligents que tinc aquí al darrere. Sí, que acaben d'entrar a l'estudi. Les bruixes del diccionari alternatiu, que ens hi posarem amb un 3 i no res. Fantàstic. Santi Requesens, que vagi molt bé la Setmana Santa, que amb tu ja no ens veurem fins a passat tot plegat, d'acord? Una forta abraçada, amics. Gràcies!